descobrir quin és el menú o prefereixes que sigui sorpresa? Ah, millor sorpresa, eh? Sí? Genial, perquè així em dones marge d'error. Si em quema alguna cosa, doncs la canvio i tu no sabràs res. No, en realitat estàs condemnada a menjar-te un sopar espectacular. Sí, perquè sóc un geni de la cuina, em ve de família, un cul gens. No es pot fer res per lluitar contra aquest talent. Accepto la condemna. Ai, he comprat un CD que t'encantarà. Quin? Ja ho veuràs. Sonarà quan entris. Ah.